in a fucking drag. Es pauroso. Que no pasaba para ti. Pues sí. Ay, Alex, Marica. Ay, así es pan de hostia la dos, que ya estaba bien. ¡Ay, Kinapo! Mira, anda a bandear, cariño. ¡Hola! ¡Toca tú! Venga, pásate tu suelta. Mira, pásate aquí, Dani. ¡Perfecta! Aquí, aquí. ¡Cabe, Dani! ¡Somi, Dani! ¡Conduim! ¡Venga! ¡Hala! Va, anem a espantar la gent. Aquí hi ha molta gent per espantar. Venga. Espera, que li fan una foto a l'Ares. Vinga. Vinga, va. Vinga, va. Vinga, ja està tot aquest drac. Vinga, vinga. No, no, que no, està molt parada. Som-hi. Bueno, mireu aquí quants llibres que hi ha, eh? Quants llibres! Ei, Núria i Marta! Mireu quants llibres que hi ha aquí! Hola! Sembla que el drac li passarà la gana, eh? Ara caminem aquest drac. Mireu quants contes que ve! Però com estan ara? Si preguntem al drac, que ja ens agrada algú? Sí! D'aquests d'aquí? Va! Núria! Va, allà ens acompanya vostè lluita. Drax, qui vol comprar un llibre? Bueno, algú que no s'hi té res, perquè si no sempre s'ha de fer. El Leo. Leo, vine. Leo, la Núria, la mare. Té Leo. Mira, mare, mira. Va comprar. Pau, oh, quina anxura aquest any que ve. Té la mare. I la mare. Espera't. Dale, que ara ve les cambres. Molt bé, ho heu fet superbé! Va, tornem. Sí, ara m'ho va ser. Ara, quina gana que té el drac, eh? Ara el drac és que les coses són tardes. Mira, un ja s'ha demanat. Ara, quina gana que té. Té gana o no? Ostres, quina gana. Té gana, eh? Molta gana, molta. Ara tu, Biel. Clara, que t'ha posat gana el drac. És que, clar, amb aquesta boca, aquesta esquerra que ara... Sense gent. Ha baixat el marco. No, és que estem perfectes. Ara se l'ha menjat. Ara se l'ha menjat, sí. Bueno, aviam si li posa la gana aquesta paurosa que té, eh? Sí, sí. Ui, ara. Anuba. Agafa aquí. Anuba. Vale, a veure, tu també mar. Mira la mar. Mar, mar. Ara li toca als dracs, un moment. A veure, Mil, tu vols vindre a comprar? Vinga, Eric, tu has conduït, que s'ha de repartir una mica, eh? Mireu el què? Mireu aquest patxurro, mireu! Hola! Bona nit, ara. Agnès, prenen una riosa més a la senyora. Mar, tu també, eh? Hola! Perfecte. Mira, tenim. Vinga, ara heu d'anar a sentir. A veure, Nil, vigila. Ara. Vinga, va, això. S'ho torno. Hem d'anar canviant tot sovint, eh? Passa per aquí sota. Molt bé. Molt bé. Si posa't el mig, el mig, el mig. Mira. Passa per aquí sota. Vinga, conduir. Som-hi? Vinga! Andor! Vinga, mare! Vinga, ben agafada d'aquí. Vinga, som-hi!
Pareu, pareu, Aina. Espera, que es que ella té les seves coses. Ara. Sí. Va, un, dos, tres. Adéu-siau. No trepitgem la roba. La Juana ens va prometre que ens faria sopa de drac, oi que sí? Voleu veure... Ven com el drac! El sopa de drac, ja voleu que em digui si, si és bona? Vaig a tastar-la, aviam. Mmm, és boníssima. Jo no sabia que era tan bona la sopa de drac, eh? Molt bé, us la poso el plat? Vinga, doncs vinga, va, sopa. Anem a tornar. A més a més, és, escolteu-me, és del dia del llibre perquè està plena de lletres, eh? Ah, està plena de lletres. Aviam. Mar, mira també la teva sopa. Ai, el Dani també. I el Dani també. Aviam, Carla, aquesta sopa de drac a la boca, vinga, va. Així, tot cap a dintre, molt bé. El teu també és ver, eh, Dani? És de drac, eh? Uala, aviam, Arnau, com menja la sopa de drac? És bona? Bueno, ara menja la sopa de drac, que això treu molt els mocs. Clara. En el dia de Sant Jordi totes les coses generals amb una rosa gentil no quema, no anhelen ser recordades i si es vermella. Vinga, aviam, com està aquesta sopa de drac? Bona? Accepta-la ben joiosa com el símbol de l'amor. Un dia i un altre dia, amor et demostrarà, però amb una rosa roja durant l'any no t'ho dirà. La lluiràs orgullosa, molt a prop del teu escó, serà la més gran fortuna, la penyora d'un amor. I entre les fulles d'un llibre la guardaràs dolçament, com feren els nostres pares. I faran els nostres nets en mirar-la tan marcida quan hagin passat els anys la recordaràs encesa i tremola entre les mans. Un dia i un altre dia amor et demostrarà, però amb una rosa roja durant l'any no t'ho dirà. La lluiràs orgullosa molt a prop del teu escó, serà la més gran fortuna, la penyora d'un amor. Un dia i un altre dia amor et demostrarà, però amb una rosa roja durant l'any no t'ho dirà. La lluiràs orgullosa molt a prop del teu escó, serà la més gran fortuna, la penyora d'un amor. En el dia de Sant Jordi tots els cors enamorats amb una rosa gentil anhelen ser recordats. Tinc un drac que parla, jo tinc un drac, parla com un ànec, però
castigo.